Actualment no tenim cap tractament que curi la malaltia d'Alzheimer ni tampoc cap demència ni cap malaltia neurodegenerativa. Tampoc tenim tractaments que realment modifiquin l'evolució de la malaltia d'Alzheimer. El que tenim són tractaments simptomàtics que ajuden a alleugerir els símptomes de la malaltia d'Alzheimer. Tot i així, podem fer coses per intentar disminuir el risc de patir una malaltia d'Alzheimer. Per exemple, tot allò que va bé pel cor sabem que va bé pel cervell. Llavors, controlar els factors de risc cardiovascular, la hipertensió, la diabetes, el colesterol, són realment importants també per disminuir el risc de patir malaltia d'Alzheimer i altres malalties neurològiques. També sabem que l'exercici físic és extremadament positiu pel cervell. En general, per la salut és bo, però pel cervell en particular és molt positiu. I una cosa també que sabem és que la sordesa o la pèrdua d'audició és també un factor de risc per les demències en general. Llavors és molt important que sobretot les persones ja grans, d'una edat avançada, realment es controlin l'audició perquè això és realment un factor de risc per patir alguna demència. Per tant, sí que podem fer coses per intentar disminuir el risc de patir en el futur una malaltia d'Alzheimer. Però el que hem de fer és intentar traslladar tots aquests coneixements que tenim, que són bastants, a la pràctica clínica, és a dir, poder fer amb aquests coneixements noves teràpies, nous tests diagnòstics que ens siguin útils per poder-ho traslladar a la clínica i poder millorar la qualitat de vida de les persones que viuen amb Alzheimer i també dels seus cuidadors. Aquí a l'Hospital del Mar i a l'IMIM estem fent una recerca molt activa en la malaltia d'Alzheimer i en les malalties neurodegeneratives en general. En concret, en la malaltia d'Alzheimer, la nostra unitat, aquí al Servei de Neurologia de l'Hospital del Mar, està fent molta recerca especialment en els biomarcadors en sang. Ara, actualment, tenim mitjans, tenim anàlisis de sang amb els quals sembla que podríem diagnosticar la malaltia d'Alzheimer d'una forma bastant precoç. Aquests anàlisis de sang, aquests testos, encara estan en fase de recerca, no són uns anàlisis que podem oferir de forma habitual a la pràctica diària de l'hospital, però ara estem fent precisament un estudi en el que intentem fer és determinar si aquests anàlisis de sang que funcionen tan bé a nivell de recerca, i ho hem demostrat aquí, també ens poden ser útils en els pacients del dia a dia que veiem aquí a l'Hospital del Mar. I jo crec, aquí també soc optimista, que en els propers anys podrem utilitzar aquests biomarcadors, aquests anàlisis de sang de forma habitual a la nostra consulta aquí a l'Hospital del Mar.